l'inici d'una mascleta realista, però fet amb globus d'hidrogen i oxigen. Així ha celebrat el Museu Príncep Felip el seu 10è aniversari. Un acte de felicitació i alhora un experiment científic. Ha sigut en esta jornada de portes obertes en què una volta més ens han demostrat com la ciència és un divertiment per a totes les edats. La ciencia es muy divertida. Yo creo que eso pasa en todos, porque a todos les gusta, ¿no es? Todo es entretenido. Al llarg de tot el dia realitzen els tallers i les activitats més diverses. He fet un avió, he fet una cometa. Ya lo conocíamos, pero han traído cositas nuevas, aprovechando también el 10º aniversario y nada, muy bien, muy contentos. Han inflat globus sense cap esforç, s'han fabricat núvols i, sobretot, han après molt. Han ficat nitrogen amb aigua i ha salit un munt de gas. El gas ocupa més que el sòlid. Al llarg d'estos 10 anys han passat pel museu més de 25 milions de visitants. Per a l'ocasió han concentrat els millors experiments, una xicoteta demostració del treball d'una dècada que ha omplit d'entusiasme els més inquiets i que augura uns anys vinents igual d'intensos amb noves propostes. Avui es commemora l'aniversari de la Declaració dels Drets dels Xiquets que va fer l'ONU, però tot i això, els drets de